Francesc Borrell i Valls, el gigante de Sant Baudilio. Aquesta frase, extreta de la prèvia del partit entre l'Esmalíbar de Montcada i l'Espanyol del 25 d'octubre de 1958, ens dona una idea de quin era l'impacte, ja no només dins de l'esport, sinó dins de la societat en general, d'una persona de 2 metres d'alçada. Aquest article ens planteja una pretesa lluita de gegants entre el pivot samboià Francesc Borrell i el pivot nord-americà de l'Espanyol Peter Relmer. L'impacte de l'aparició de Borrell en el panorama del bàsquet nacional s'ha de valorar des del punt de vista que és el primer jugador de 2 metres en arribar a la selecció espanyola absoluta, fet que succeirà l'any 1958 en la fase de preparació de l'Europeu del 59 a Istanbul. En un moment en què els pivots, com el mític Alfonso Martínez, amb prou feina superaven el 1,90 m, Borrell va elevar el sostre. Cal pensar que, després de Borrell, no tornarem a veure un pivot nacional a la selecció de 2 metres o més fins l'arribada de Moncho Monsalve, el 1962, quan Borrell ja havia fet la seva primera retirada per dedicar-se a la veterinària. Poc després, arribarien els primers nacionalitzats, com el jugador del Real Madrid Clifford Louis, però no és aquest el tema que ens ocupa. La seva alçada, però, va jugar en contra d'en Borrell. Ni els entrenadors ni els jugadors de l'època estaven acostumats a jugar amb homes d'aquesta alçada. Conceptes com la coordinació, bàsic amb jugadors com ell o el treball físic, no formaven encara part dels diccionaris dels tècnics. Aquest fet va fer que moltes vegades la seva aportació al joc es limités a la captura de robots, aprofitant la seva superior alçada, però amb moltes limitacions a nivell tècnic. El qui fou company seu a Esmalíbar, Joan Riera, el recorda com un jugador alt i fort, però lent de moviments. Tot molt diferent, com molt bé sabeu qui seguiu l'esport del bàsquet, dels jugadors actuals, on fins i tot els petits, els bases, arriben als 2 metres d'alçada, mentre que els pivots han crescut fins als 2,20 o 2,30. En aquest sentit, es pot dir que Francesc Borrell va ser, probablement sense voler-ho, tot un precursor en aquell esport. Va arribar massa aviat. Francesc Borrell i Valls va néixer a Sant Boi el 17 de juliol de 1934. Fill d'un molinenc, Francesc, i una samboiana, Josefa Valls, en Francesc va heretar del seu pare la passió per l'esport. Encara a Molins, el pare d'en Francesc va destacar a la pràctica de futbol, atletisme, ciclisme i fins i tot de la boxa, esport que va haver de deixar per culpa d'una lesió. Més endavant, ja recuperat, va decidir provar sort amb el rugbi, entrant a formar part de la Unió Esportiva Samboiana, amb la qual es va proclamar campió d'Espanya en 2 ocasions. Malauradament, una nova lesió, aquest cop a la clavícula, fa que decideixi abandonar la pràctica de l'esport per sempre més. L'amor per la pràctica de l'esport va deixar petjant el petit Francesc. La seva alçada, gens corrent pel jovent de l'època, no va passar desapercebuda per un dels pioners del bàsquet samboià, Bartomeu Suriol. La seva resposta va ser ben curiosa. Bàsquet? Això és un esport de nenes. Simpàtica anècdota que ens aporta la vida d'en Francesc Borrell. Així doncs, en Borrell va provar sort amb el rugbi, com no podia ser d'altra manera vivint a Sant Boi, i el futbol, on juga a l'equip del Centre Catòlic com a porter i, fugaçment, al Futbol Club Samboià. Però el destí estava escrit. Una visita a l'equip de bàsquet de l'empresa Esmalíbar a Sant Boi per jugar un partit amistós desperta, ara sí, el seu interès per aquest esport. I juntament amb altres joves samboians passa a formar part de l'equip del llavors Ateneo Samboiano. Les condicions són precàries. Els seus partits es juguen al que havia estat una pista de tenis construïda l'any 1935, a la qual es van afegir 2 cistelles. L'entrenador d'aquell equip era, com no, en Bartomeu Suriol. Després de gairebé any i mig en aquest equip, els seus estudis universitaris de veterinària el porten a Saragossa. En l'entremig, entrena un temps al Futbol Club Barcelona, sota les ordres de Fernando Font. La seva alçada no ha passat desapercebuda entre els equips de bàsquet de la zona, rebent una oferta de l'Esmalíbar, la qual rebutja prioritzant els seus estudis. És el propi Fernando Font que el recomana a un dels equips aragonesos, Helios. Francesc va jugar 2 anys a Saragossa, repetits entre Helios
Iberia i Stadium Casablanca, amb el qual va arribar a jugar una fase de promoció. També forma part de l'equip de la Facultat de Veterinària, que participa en els campionats universitaris. Aquests campionats suposen el millor aparador pel jugador. Els seus 2 metres no passen desapercebuts i rep ofertes de diferents equips. Malgrat tot, ell continua prioritzant els seus estudis de veterinària i marxa a Madrid per seguir estudiant, enrolant-se en l'Hesperia, llavors equip filial del Real Madrid. Era l'estiu de 1956. A Madrid coincideix amb un entrenador que va ser clau en la seva evolució com a jugador, el peruà José Luis Cholo Méndez, mític jugador dels primers anys del Real Madrid i persona clau en el bàsquet madrileny de la postguerra i, posteriorment, en els inicis del bàsquet femení a nivell de selecció. Cholo es va dedicar a explotar i millorar les habilitats del jugador samboià, fins al punt que, acabada la temporada, el Real Madrid va demanar comptar amb els seus serveis. La decisió de tornar a Sant Boi, però, ja estava presa, i en Francesc va tornar a casa. De tornada a Sant Boi, accepta l'oferta des de Montcada i fitxa per l'Ismailibar, amb Amador Kucharski d'entrenador. Ismailibar de Montcada pertany a una empresa de cautxú, plàstics i, posteriorment, complements elèctrics d'aquesta localitat. Els seus orígens es remunten a 1947, quan l'empresa Ismailibar decideix crear un club social pels seus treballadors. Els seus empleats van crear un equip de bàsquet que es va inscriure en la Liga Obra Sindical d'Educació i Descanso. Després de diferents èxits en aquesta competició, l'empresa va decidir inscriure'l en la Federació Catalana de Bàsquet i amb el nom de Club Baloncesto Ismailibar. Els èxits van continuar, assolint els campionats de segona i primera regional catalana. Aquest fet, unit a la força afició pel bàsquet que hi havia a la població de Montcada i, òbviament, per l'aparador publicitari que se passava per l'empresa, fa que l'Ismailibar decideix fer una important inversió econòmica, que van permetre l'arribada, entre d'altres, de l'entrenador Eduard Kucharski, el nostre Francesc Borrell, un jove Emiliano Rodríguez, posteriorment llegenda al Real Madrid de la selecció espanyola. A nivell nacional, l'Ismailibar va ser un dels 6 fundadors de la primera Liga Nacional i, a més, fou 4 vegades subcampió de la Copa del Generalíssim, l'actual Copa del Rei. Malauradament, l'obligació de jugar els partits en pista coberta va fer que l'equip hagués de desplaçar-se al Palacio de los Deportes de Barcelona per jugar els seus partits, donat que Ismailibar no va poder afrontar la despesa de cobrir la pista on fins llavors havien jugat. Posteriorment, i amb la marxa dels seus millors jugadors, l'equip acaba desapareixent al final de la temporada 1963-64, deixant a Montcada sense bàsquet de primer nivell fins al 1979, quan es crea el Club Bàsquet Montcada, club que, malgrat tot, mai ha arribat a assolir els èxits assolits pels seus predecessors. Arribat a aquest punt, faig un petit incís en la figura de l'Eduard Kucharski. D'origen polonès, va néixer a Barcelona el 22 de maig de 1925. Els seus inicis al món de l'esport van ser el futbol, però la proximitat de casa seva de les instal·lacions del Laietà, un dels pioners del bàsquet català, van despertar el seu interès per aquest esport i va decidir jugar amb el Club Laietà. Posteriorment ho va fer al Futbol Club Barcelona, Joventut i Ismailibar, on es va retirar l'any 1958 després de 50 participacions en la selecció espanyola. A les banquetes va dirigir a la Penya, a l'Ismailibar i al Barça, i va ser el primer entrenador espanyol en fer-ho a l'estranger, ocupant la banqueta del Virtus Bologna italià. Va morir l'any 2014 i està considerat la primera llegenda del bàsquet. Ismailibar estava llavors en el seu moment àlgid, a nivell dels gallecs catalans, com eren el Joventut de Badalona i el Futbol Club Barcelona. Tant és així que, com ja queda dit, formen part a l'any 1956 de la primera Liga Nacional, en format de 6 equips, 4 catalans, Futbol Club Barcelona, Orillo Verde de Sabadell, Joventut i el propi Ismailibar, i 2 de Madrid, Real Madrid i Estudiantes. El debut de Francesc Borrell amb Ismailibar va tenir lloc l'estiu de 1957, en la segona Copa President de la República, que es disputa a Palermo, Itàlia, entre els equips CAZ de Varsòvia, Spartak de Praga i la Virtus Minganti de Bologna, el subcampió italià. Una mostra de la diferència del bàsquet de l'època i l'actual
és que només 4 jugadors, inclòs en Borrell, sobrepassen els 2 metres d'altura. Eren altres temps. Malgrat la diferència de nivell, en aquell temps els equips de bàsquet de l'est encara tenien un pes important en el bàsquet europeu, els de Kucharski van rendir un gran nivell. Borrell va jugar 3 partits, assolint 16 punts en els 2 partits davant txecs, el qual derroten convertint-se en el primer equip espanyol en derrotar un equip de l'Europa de l'Est i polacs, però punxant davant l'experimentat equip italià de la Virtus, on només pot aconseguir un punt i havent d'abandonar el camp molt aviat degut a les faltes personals. Posteriorment, els de Montcada van seguir la gira italiana a Messina, amb un balanç de 3 derrotes i una victòria davant la selecció de Ligúria. Cal tenir en compte que els catalans van viatjar amb només 9 jugadors del primer equip. Cuello i el viladecanenc Bonic es van quedar a casa, i un juvenil, Gordi. Malgrat tot, l'equip va donar la cara en tot moment i va deixar una bona imatge dels partits disputats. Poc després, s'iniciava la Lliga Nacional. Aizmalibar jugava els seus partits en la seva pista descoberta de Montcada, tot amb el compromís de que, en cas d'inclemències climatològiques, el partit es traslladaria al Palau d'Esports de Barcelona. Segons ens recorda Joan Riera, jugador d'aquell equip, els desplaçaments en els primers anys es feien en autocar, fins i tot els més llunyans. Més endavant, i amb el suport de l'empresa que els donava nom, van arribar els viatges en avió, amb un Douglas d'Hélice, que perquè ens fem una idea, feia el viatge a Madrid en 1 hora i 3 quarts. L'equip entrenava 3 dies per setmana, variant segons si el cap de setmana jugava a casa o a fora. El treball físic es reservava per a la pretemporada, amb llargues carreres pel voltant de Montcada, amb l'entrenador del Kucharski darrere el grup, pujat en una moto i fent servir el seu xiulet. I en plena pretemporada, el treball físic quedava substituït pel treball de pista. Pel que fa a la Lliga Nacional, afrontava la seva segona edició. L'èxit de la primera va obrir les portes a una ampliació, però l'obligació de disposar d'un poliesportiu cobert per la disputa dels partits de pluja va fer un fred per a alguns equips, provocant que les noves incorporacions fossin el Canoi i l'Hesperia de Madrid i els catalans Laietà i Real Club Esportiu Espanyol. Aizmalibar reforçava l'equip amb jugadors com Bonic o el portorriqueny Hiram Ruiz. Finalment, dic que el protagonista d'aquell campionat va ser un jove jugador de Pineda de Mar, fill del porner del poble, que va debutar amb el Futbol Club Barcelona, Nino Buscató. Cal destacar aquí la derrota dels madrilenys a Montcada, 58-53, amb 16 punts de Borrell. El Futbol Savoià va fer un promís en aquesta temporada de 125 punts. Després del campionat de Lliga es va disputar el campionat d'Espanya Copa del Generalísimo, amb la participació del Real Madrid, Hesperia, Náutico de Tenerife, Águilas de Bilbao, Bazán de Ferrol, Joventut, Orillo Verde i Aizmalibar. Els de Montcada van caure de nou eliminats pel Real Madrid, posterior campió, per 653. Els de la capital es posicionaven com la seva bèstia negra particular. Un cop acabada la Lliga, en Borrell rep el premi de ser convocat amb la selecció espanyola absoluta, llavors dirigida per Jacinto Ardevínez, i que estava en fase de preparació del Campionat d'Europa d'Istanbul. La seva alçada i la seva evident progressió li van obrir les portes de la selecció, convertint-se d'aquesta forma en el primer jugador espanyol de 2 metres en gaudir d'aquesta possibilitat. Al seu costat, el seu company d'equip era el Kucharski i altres noms mítics d'aquell temps com Bonareu, Parra, Brunet, Lluís Cortés o Alfonso Martín. Així ens parla d'ell un article de Mundo Deportivo de març del 58. El único inédito es Borrell, del 2 metros de Aizmalibar, al que hemos visto acumular últimamente unos progresos admirables. Kucharski está haciendo de este muchacho un pívot de admirable capacidad. El muchacho es inteligente y asimila con facilidad las enseñanzas que recibe, y estas cualidades obligan a seguir abriéndole un ancho margen de posibilidades de superación, posibilidades que de cristalizar harían de él ese pívot en el que Jacinto Ardevínez está soñando hace años. Borrell no juga els 2 primers amistosos, a Barcelona davant Bèlgica i a Oporto davant de Portugal. Partit d'aquest últim marcat per l'encívica actitud del públic portuguès en llançament d'objectes al camp, inclòs un totxo que va fer perillar la integritat de l'expedició espanyola. Absent de la convocatòria en l'amistós contra França, també a Barcelona,
Francesc Borrell debuta finalment amb la selecció el 13 d'abril de 1958 a Osca, davant Suïssa, un rival més plus que els anteriors, la qual cosa permet a Ardevine donar minuts als jugadors novells de l'equip, com ara Borrell o Emiliano Rodríguez. La nova temporada 1959 comença amb polèmica per l'ampliació de la Lliga Nacional. El clas de desplaçament feia que els equips que havien participat en el campionat de l'any anterior no veiessin amb bons ulls la inclusió d'equips bascos i gallecs. Finalment, el Bazán del Ferrol va renunciar a la plaça i la categoria es va ampliar amb l'arribada de l'Àguiles de Bilbao i l'Iberia de Saragossa, als quals, com a compensació, se'ls va obligar a pagar un cànon econòmic als clubs madrilenyos i catalans. L'altra novetat va ser la presència de la Salle Josepets de Barcelona, el qual havia superat en la promoció el Laietà. Pel que fa a l'Ismaïlibar, va sorprendre amb el fitxatge d'Emiliano Rodríguez, provinent de l'Àguiles, i que acabaria sent el màxim encistellador de la competició. Per contra, marxaven el portorriqueny Hiram Ruiz i Bonic a l'Espanyol de Barcelona. L'Ismaïlibar va ocupar el 5è lloc en la classificació final. En la Copa, l'Ismaïlibar va patir un ensurt en el partit de semifinals a Madrid, davant de l'Hesperia, derrota per 71-45. Derrota que va obligar a Montcada a fer una espectacular remuntada a casa per 72-42, destacant la gran eficàcia de Borrell amb 20 punts. A la final, però, van caure derrotats pel campió de Lliga, el Futbol Club Barcelona, per 50-36, amb 6 punts de Borrell. Entremig de les dues competicions va ser el torn de les seleccions. Borrell torna a entrar a les convocatòries de l'Espanyola, sota les directives del seleccionador Gabriel Alberti i de l'entrenador Eduard Kucharski, company de Borrell a l'Ismaïlibar. Tot i que no es va reflectir a nivell de resultats, el nivell d'Espanya va ser força bo, especialment si es té en compte que faltaven homes clau com els germans Alfonso i José Luis Martínez o Josep Lluís Cortés. Pel que fa al pivot de Sant Boi, el seu gran treball en aquests partits, especialment davant la poderosa França, on es va haver de lluitar amb el pivot francès Lefebvre de 2-16, li van obrir les portes del Campionat d'Europa d'Istanbul. El retorn d'Espanya a l'europeu, on no participada des de 1935, on va assolir el subcampionat, va generar una gran expectació. Les cròniques de l'època parlen de la necessitat de poder competir a nivell internacional, deixant de banda els improbables èxits esportius, buscant només el millorar el nivell gràcies als partits contra les altres seleccions del continent. En aquella època, els països de l'est eren els que marcaven la pauta i ocupaven els primers llocs. Pel que fa al paper que podia jugar Espanya en aquesta competició, ho deixa clar la prèvia de Manuel Espín a Mundo Deportivo. A Estambul, en efecto, no va nuestro equipo nacional a hacer una copia de puntos. Va simplemente establecer un contacto con el gran baloncesto internacional y a tantear en él sus fuerzas, en unos cotejos que, victoriosos o adversos, serán a la larga altamente beneficiosos. La selecció espanyola està formada per Alfonso Martínez, José Luis Martínez, Canals, Buscató, Borrell, Emiliano, Hernández, Capel, Lluís, Burnet, Auladell i Parra, amb Gabriel Alberti i Eduardo Kucharski com a seleccionador i entrenador respectivament, en una expedició que presidia el president de la Federació Espanyola, el general Jesús Querejeta. Després d'una derrota en la primera jornada davant Txecoslovàquia, 85-62, Espanya va assolir la victòria en el segon partit davant Finlàndia, gràcies, entre d'altres, al gran encert d'Emiliano cara a Cistella i d'un Borrell magnífic en los rebotes que va fer potser un dels millors partits a l'europeu. Eliminada per Polònia després d'una pròrroga, passa a la fase de consolació, on perd davant de l'anfitrió Turquia i davant d'Itàlia, en un mal partit amb un 20% d'efectivitat. L'equip estava amb mal gust de boca guanyant a Àustria, 64-33. Aquest és el darrer partit de Francesc Borrell amb la selecció. Finalment, victòria davant Iran 71-42 amb un campionat on Rússia va ser campiona d'Europa i Espanya es va classificar amb el 15è lloc, sobre un total de 17 equips. La seva darrera temporada a l'Ismaïlibar
no va començar gairebé per en Francesc Borrell. Seleccionat per l'equip que ha de jugar tercers Jocs del Mediterrani a Beirut, en una lesió a la mà el desespera de la convocatòria de la selecció, a la qual ja no tornaria. Espanya, vigent campiona, va quedar en el segon lloc d'aquesta edició. La Lliga Nacional va començar, com no, amb polèmica, deguda a la falta de previsió de la Federació Espanyola de Baloncesto, la qual no va tenir en compte les dates del torneig d'en Antoni Samarany per fixar el calendari de la competició. Aquest torneig, creat per iniciativa del president de la Federació Catalana de Bàsquet, Ernesto Segura de Luna, i amb la col·laboració de la Diputació de Barcelona, va néixer amb l'idea de cobrir les dates lliures entre la pretemporada i l'inici de la Lliga Nacional. Agrupava tots els equips catalans, la meitat dels quals formava part de la Lliga Nacional. L'Esmalíbar va ser quart a la Lliga, sent l'únic equip, juntament amb Joventut, capaç de derrotar el campió final, el Real Madrid. Perquè fa el torneig Samarany, l'equip arriba a la final contra el Joventut de Badalona. Els badalonins, amb l'al·licient que la victòria tornaria el trofeu en propietat, derroten el de Montcada per 52-49, amb 3 punts d'en Borrell. En la Copa, Esmalíbar supera la primera fase davant de l'Espanyol, però va caure quart davant de l'Hesperia de Madrid, liderats per una jove promesa que faria història al bàsquet estatal, Lolo Sainz. La tornada a Madrid es va tancar amb una derrota per 58-49. La temporada 60-61 és la darrera de Francesc Borrell a l'elit del bàsquet espanyol. Després de 3 anys a Montcada, Borrell té molt clar quines són les seves prioritats i deixa Esmalíbar per fitxar pel Real Club Esportiu Espanyol. El pivot Sant Bollada té clar que el seu futur està més en el camp de la veterinària que no pas en les pistes de bàsquet. Els Pericos van quedar descens sobre un total de 12 equips i finalitzada la temporada, Borrell diu adeu a les pistes de bàsquet. Había terminado la carrera y más que meter canastas y coger rebotes, había que pensar en ese futuro que se me abría con el título de veterinario, especializado en patología avícola, colgado de mi pecho. Aquest any encara el trobem, però, donant un cop de mà al Club Bàsquet Sant Lluís a la Colònia Güell en un torneig de festa major, juntament amb el seu company a l'Espanyol, a Viladecarenc Bonic. Aquest mateix any, però, marxa a viure i treballar a Reus ja com a veterinari. L'any 62, poc després d'un any de la seva retirada, i ja vivint a Lleida com a veterinari, el coquet del bàsquet encara és viu dins d'en Francesc Borrell i no dubta en acceptar una oferta del Sicoris Lleida per fer de jugador-entrenador al primer equip, el qual disputa la segona divisió, torneig Gonzalo Aguirre. L'aportació de Borrell va ser clau pels lleidatans. La seva experiència i alçada li van permetre mantenir un promís de 20-30 punts per partit. Aquest bagatge i, com sempre destacava ahir a les entrevistes, la col·laboració dels seus companys, van fer que fos una temporada plena d'èxits. Sicoris va disputar durant 2 anys la fase d'ascens de Primera Nacional, però sempre es va quedar a les portes. Especialment dura va ser la derrota davant el Sant Josep de Badalona, amb una cistella final de Brunet a pocs segons del final que va deixar el marcador en un 64-63 desfavorable als lleidatans. Francesc Borrell va tancar aquesta etapa dient, ara sí, de forma definitiva, adeu al bàsquet amb un partit d'homenatge jugat a Lleida, el 25 d'octubre de 1965, contra el Club Natació Elies, un dels seus exequips de la seva etapa a Saragossa. Tancada la seva etapa lleidatana, Francesc Borrell torna a Reus, on viurà, excepte un parèntesi, on es desplaça a treballar a Múrcia, per fer de veterinari, òbviament, fins l'any 1992, quan mor víctima d'un càncer. No vull tancar aquest treball sense donar les gràcies al senyor Joan Riera, company d'en Borrell i a Esmalíbar i a la selecció espanyola, i a la família Borrell Soler, per haver-me obert les portes de casa seva i haver compartit amb mi els seus records esportius i familiars. Moltes gràcies a tots.